I ara seguim parlant de comerç a l'espai amb identitat de les notícies. Avui ens fixem en un establiment de l'àmbit de la nutrició. Naturhaus va obrir la seva primera botiga el 1992, tot i que Olot no va arribar fins al 2006. Des de llavors, la filial Carrotxina ha ofert assessorament dietètic a un públic molt variat, tant homes com dones i d'edats molt diverses. En un moment on el culte al cos i la preocupació per seguir uns hàbits de vida saludables han pres molta importància, empreses com Naturhaus treballen per oferir als seus clients una reeducació alimentària i un seguiment per aconseguir assolir els seus objectius pel que fa a la salut. Naturhaus va obrir les seves portes a Olot l'any 2006 i des de llavors ha assessorat clients de tota la Garrotxa i els ha conduït en el bon estil de vida saludable. Bueno, el primer és saber què és realment el que vol el client. Si vol aprimar-se, o simplement és que pues, es troba inflat o la seva panxa està inflada i té males digestions. Llavors, a partir d'aquí fem un qüestionari per saber hàbits que porten al seu dia a dia, quin tipus de feina té, si té molt d'estrès, no. I després el pesem, medim, veiem tant percent de greixos, retenció de líquid i proposem un objectiu. Els suplements alimentaris a base d'extractes de plantes i fruites que ofereix Naturhaus són una ajuda extra perquè els clients aconsegueixin assolir els seus objectius. S'hi poden trobar des de complements per desinflamar, combatre la mala circulació i digestió, conciliar la son, reforçar els cartílegs i fins i tot cosmètica natural i plats preparats. Són plats que ens podem portar a la feina i que en dos minuts en el microones estan fets. Són plats saciants, equilibrats, saludables. Naturhaus compta amb un públic principalment femení i d'edats molt variades, tot i que cada vegada més són homes els que acudeixen als experts de l'empresa a la recerca d'un assessorament dietètic. Especialistes en coaching nutricional i oferint un seguiment setmanal gratuït, dietes personalitzades i complements alimentaris de tot tipus, Naturhaus Olot ja s'ha consolidat com a una companyia líder del sector nutricional de la Garrotxa.